Bueno, aquest és el Fins als collons, és un vi de finca que es traurà, com es pot veure, en botella de litro, no de 3 quarts, i el copatge és sumoll, que és una veritat negra típica del Penedès, garnatxa blanca i xarel·lo, que és la veritat blanca típica del Penedès. El format és això, ampolla de litre, transparent. I es diu Fins als collons, doncs perquè és com ens sentim a vegades fins als collons de tot. De la societat.